que ella no sabe dónde va. Sí, está acabado, ¿eh? Yo dije que veo allá, no veo. Ah, aquí ya. Sí. Mochila. Pero hay que buscarles milenarios, estos son centenarios. Igual tenían, ¿no? Pero tenían unos cuantos años más. Qué bien huele. Espera que pase yo. Estic igual que n'hi hagi en dos que tres. Quisca, ja està. Ja està, fem ben. Quisca, jo vull quisca gent. Estic fent vídeo. Jo no vull que estigui sol, és la cosa. Això està fal cap aquí, no, quan caiga. Cuida que hi ha xarco ahí, eh? Aquesta, també, també, i això, mira. Uf! No m'havia girat jo, no. Carmen, mire, vine a veure estes. Ja no les ha vist. Està morta. Doncs que està plana bé. No, però una vegada sí. Apta! I què diu ahir? Que no és apta per a consum. Però què posen tots els jocs? La repinada també ho poso. Però no, ahir posava una clorada. Però és el que diu... El que diu... Ahir no hi ha marca de senda, no. Si hi ha marca, no... A veure, així també hi ha més, eh? Deixi. Així hi ha més sabines, aquestes. Tiene una altra milenària. N'hi ha dos o tres més. Sí, així hi ha un roble també guap. Clar, si n'hi ha, ja...